Hola, benvinguts al contrainformatiu de la tele. Comencem amb el recull de notícies. Inauguració amb protestes de la pista de gel de Plaça Catalunya. Desallotjament de l'habitatge 18N a la matinada del 30 de novembre per la brigada mòbil dels Mossos d'Esquadra. Es segueix demanant justícia després de 2 anys de la mort de Jonathan Carrillo, el noi terrassenc de 26 anys que va morir a mans d'un grup de policies. 19è aniversari de l'assassinat de Pedro Álvarez. Els veïns de Nou Barris denuncien el projecte que durà d'urbanització de Collserola. Enric Duran crida a la desobediència civil enmig de judicis per estafes financeres. Diversos moviments en defensa dels animals són criminalitzats per tapar les tortures que es produeixen arreu de les granges de l'estat espanyol. Es celebra la 5ª mostra de cinema indígena de Barcelona. I a l'Observador de la Informació, Maria Ruiz Martos refusa la medalla d'honor de Barcelona davant Xavier Trias i un anunci en polèmica. Les obres de la pista de gel a Plaça Catalunya van començar el 27 de novembre acompanyades de queixes al voltant d'aquesta. Són 700.000 euros en despeses i 1.200 metres quadrats que converteixen un espai públic en una privatització amagada sota el patrocini de comerç nadalenc. La construcció de la pista de gel a Plaça Catalunya ja s'ha dut a terme. La pista pretén ser una atracció nadalenca per a tots els barcelonins, però principalment s'ha construït per evitar una altra onada de reivindicacions i acampades a la plaça per part dels indignats. A motiu de la celebració dels 6 mesos d'atac dels Mossos d'Esquadra a l'acampada de Barcelona, quan el 27 de maig van voler desallotjar-la, hi va haver una concentració després de 6 mesos per recordar els fets i projectar un vídeo. Però, finalment, un sector va protestar contra el muntatge de la pista de gel, un clar símbol del consumisme més ferotge i de la inversió en capital privat per part de l'Ajuntament de Barcelona. La construcció de les instal·lacions xoquen amb el pla de retallades en serveis socials previst per l'Ajuntament i la Generalitat de Catalunya. Aquest Nadal, centenars de persones dormiran al carrer sota temperatures mínimes, mentre d'altres s'esforçaran per mantenir la refrigeració de la pista. Divendres 2 de desembre, la pista de gel de Barcelona s'inaugurava a les 12 del migdia pel mateix alcalde de la ciutat, Xavier Trias. Finalment, gràcies a les diverses protestes que es van fer a la mateixa plaça, l'obertura es va posposar pel dissabte a les 5 de la tarda. Amb cues de fins a 2 hores, la tarda a Plaça Catalunya va passar amb gent envoltant la plaça i gent patinant en el seu interior. Gent que, per entrar, havia de passar un cordó policial, mostrar el seu DNI i ensenyar, si se li demanava, bosses i motxilles per demostrar que no portava anticongelants a sobre. Per tant, aquesta pista també el que farà és això, aconseguir que la ciutat de Barcelona esdevingui doncs, aquest escenari internacional de ciutat de shopping, de ciutat de compres. I ellos se hacen fashion para pasarlo por el culo a todos. Això és una cosa privada. Ja ho sé, que no ens ho faci, això. No ens ho faci. Ens estan forçant. La notícia no és això, senyor. No privatitza Plaça Catalunya. No privatitza. La plaça és pública. No per fer negoci. Ja no entenem res, vull dir que no ens vulguin enganyar perquè està claríssim que això és una iniciativa privada en un espai públic. L'habitatge 18N, edifici alliberat el passat 18 de novembre a l'acabar la manifestació sota el lema Mai més soles, va ser desallotjat de matinada el passat 30 de novembre. Tots aquells que van acudir a mostrar suport a l'habitatge i que rebutgen el sistema capitalista que comporta tenir gent sense casa i cases sense gent van ser identificats pels Mossos d'Esquadra. Es segueix insistint que l'alliberament d'espais és una eina necessària per aconseguir vivendes dignes per tothom i ni la repressió ni la brutalitat policial podran canviar això. Al voltant de les 11 de la nit del passat 29 de novembre, diferents xarxes socials s'omplien de crits de recolzament a l'edifici alliberat a Hostafrancs, després de la manifestació del passat 18 de novembre. Com a resposta al crit de suport, un centenar de persones van passar la nit dins i al voltant de l'edifici, però això no va impedir que els Mossos d'Esquadra desallotgessin a 1:15 del matí d'una uni amb agressions als allà presents.
La propietat de l'edifici atribuïda a la Caixa de Balears, Sa Nostra, va denunciar l'ocupació fent que els jutjats, a diferència del que va passar amb l'edifici 15O, dictessin el desallotjament. Les persones que van passar la nit a l'habitatge 18ena o que es van apropar a primera hora van ser identificades per la policia. 5 famílies tornen a viure al carrer de nou. Mentre el recolzament social lluita per crear una convivència on tothom gaudeixi dels seus drets, els culpables de la situació segueixen entossudits a defensar tot símbol capitalista. I a més, s'ha sabut que l'edifici serà destinat a apartaments turístics. A les 7 de la tarda del mateix dia es va congregar un grup de persones a les portes de l'edifici per mostrar el seu rebuig a l'acció policial. Dijous 24 de novembre es va fer una concentració i una roda de premsa a la plaça Raval de Montserrat de Terrassa amb motiu de la preocupació dels diversos casos d'abusos de poder policial municipal, com va ser el cas de Jonathan Carrillo, mort fa 2 setembres. Amb la mort de Jonathan Carrillo, encara tampoc hi ha data de judici. El jove terrassenc, de 26 anys, va morir al vespre del 15 de setembre del 2009. Mentre la policia afirma que el jove va caure perquè anava borratxo i van sopegar, dues veïnes, testimonis dels fets, van explicar una altra versió. La víctima va caure a causa d'un fort cop que va rebre per part d'un dels 4 agents que el rodejaven. El jove moria al cap de poques hores a la moto de Terrassa. Però la família no seria avisada fins 10 hores més tard. La raó per la qual estem aquí és que la nostra preocupació arran dels darrers episodis d'abusos de poder protagonitzats pel cos de la policia municipal de la nostra vila. Són coneguts els casos de diversos incidents ocorreguts durant els darrers anys en els que la policia municipal de Terrassa, extralimitant-se de les seves funcions, s'ha vist implicada en amenaces, agressions a ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat, i fins i tot en la mort d'un d'ells. Inquietant és que no hi ha hagut un pronunciament públic, ja no parlem de rebuig, dels responsables polítics més enllà de derivar-nos al poder judicial, rentar-se'n les mans i defugint la seva responsabilitat en les accions de la policia local. Perquè no volem més morts ni abusos, exigim que cessin les actituds i agressives violentes per part de totes les policies existents, que s'esclareixin tots els casos de violència policial i que s'apliquin les mesures pertinents perquè aquests casos no tornin a succeir. Que les persones i les institucions implicades assumeixin les responsabilitats, perquè si la justícia ha de ser igual per tothom, això s'ha de demostrar amb fets i no amb impunitat. Sí, ja s'ha presentat la pregunta, han respost, una miqueta tirant pilotes fora, ens han parlat de, en lloc d'assumir responsabilitats i culpes, ens han dit que és un problema que tenim nosaltres de confiança en la policia, i en el cas del Jonathan, els policies que estan implicats en la mort de Jonathan Carrillo continuen circulant per nostres carrers i en teoria vetllant per la nostra seguretat. Com cada desembre des de fa 19 anys, familiars i amics de Pedro Álvarez han iniciat una campanya per denunciar la impunitat policial i l'abús de poder. Una obra de teatre va servir d'inici per als diferents actes programats que culminaran amb una concentració el proper 15 de desembre. El passat 25 de novembre es va representar a Sant Boi de Llobregat l'obra de teatre La Comèdia de l'Arte en memòria de Pedro Álvarez. Aquest és un dels actes programats dins de la campanya d'aquest any per recordar el 19è aniversari de l'assassinat de Pedro a mans d'un policia. Els fets es remunten a la matinada del 15 de desembre del 92, quan després de que un cotxe estigués a punt d'atropellar Pedro i la seva parella, es va iniciar una discussió amb el conductor del vehicle i aquest va acabar disparant-li un tret al cap. Des de llavors, la família, amigues i solidàries lluiten perquè l'assassinat no quedi impune.
La resposta de totes les institucions ha estat nula i 19 anys després l'assassí segueix fent de policia i mai ha estat imputat pels fets. Al final de l'obra, l'autor Javier Villena va recordar la impunitat que envolta l'assassinat de Pedro Álvarez i va deixar pas al pare del jove que va explicar la situació actual del cas. ¿Cómo puede ser que haya personas que queden impunes ante esa barbaridad? De que cojan a un adolescente y sin nada, sin media palabra, cojan una pistola, le peguen la cabeza, le dejan seco, ya será. Y adiós. Ya está. Y piensas, esa persona está por ahí andando, tan tranquila. Ahora el 15 de diciembre, porque esto pasó hace ya 19 años, el 15 de diciembre, el 15 de diciembre pues se hace como una conmemoración, ¿no? Volver a rememorar aquello. Aquí tenemos al padre. Al padre y a la madre. Bueno, pues como bien ha dicho Villena, a Pedro lo mataron durante la madrugada del 15 de diciembre de 1992. Yo le llamo, no le digo 1992, le llamo el glorioso año olímpico de Barcelona, porque precisamente lo mató un policía que además de ser un policía de Elche, estaba asignado a la seguridad personal de la reina en los Juegos Olímpicos del 92. Han llegado a acusarme, a mí personalmente, han llegado a acusarme de ser un terrorista, de ser colaborador de la banda terrorista ETA. Encima. Simplemente por buscar que se haga justicia para mi hijo. Y sobre todo, pues yo espero contar con todos ustedes y con algunos más la apuesta floral, o bien en la apuesta floral del Hospitalet, o bien en la manifestación de Barcelona. Passem ara a la secció de notícies curtes. En aquesta secció podreu veure un seguit de notícies dels darrers dies. Endavant. La querella presentada pels fets del 27 de maig a Plaça Catalunya ha estat admesa a tràmit pel jutjat d'instrucció número 4 de Barcelona, que investigarà els fets ocorreguts aquell dia i els seus responsables. Això no obstant, el jutjat d'instrucció no es mostra competent per investigar la possible responsabilitat en aquests fets per part del conseller del Departament d'Interior de la Generalitat, el senyor Felip Puig i Godes, per la seva condició de forat. Per aquest motiu, la comissió penal, responsable de la querella, està estudiant les actuacions a dur a terme, ja que es considera que és el màxim responsable atès que va assumir-ne totes les conseqüències públicament. Divendres 25 de novembre. Manifestació ultracatòlica convocada en contra del dret a l'avortament a les portes de l'antic Hospital de Sant Pau. De nou, el sector més fanàtic del catolicisme confon la llibertat religiosa amb la imposició dels seus criteris a tota la societat. A l'altra banda del desproporcionat cordó policial, la contramanifestació a favor del dret a decidir sobre el propi cos que doblava en assistència a la convocatòria catòlica. Càntics, crits, passatges bíblics i alguns moments de tensió i empentes. La constant, el posicionament de les institucions públiques representades per la policia a favor dels col·lectius menys igualitaris i menys democràtics. El 26 de novembre, al barri de Sants, va tenir lloc la presentació del jazz per al llibre i DVD RT15M, connectades a la xarxa i coordinades a les places. Si hi ha alguna cosa destacada d'aquest recull de fotografies i piulades, és el caràcter col·lectiu del mateix. 488 persones i col·lectius han fet d'aquest projecte una realitat mitjançant aportacions econòmiques a través de la plataforma de mecenatge Verkami. El col·lectiu editor està format per les cooperatives Claraboia Audiovisual, La Ciutat Invisible i pel setmanari de comunicació amateur La Directa.
Més de 70 persones han col·laborat aportant-hi les seves fotografies, traduint textos a l'anglès, l'alemany i el grec, i seleccionant les piulades dels indrets on el 15M ha tingut seguiment i ressò. L'esperit de cooperació viscut a les places aplicat a l'elaboració d'un treball editorial. Una crònica visual de les primeres passes del moviment 15M, narrades pels usuaris i usuàries de Twitter, que cobreix el període comprès entre el 15 de maig i el 19 de juny de 2011. El llibre no s'acaba en aquest volum. L'experiència de les noves pràctiques polítiques 2.0 es materialitza en una wiki on col·lectivament podrem millorar, ampliar i traduir aquest recull. El DVD, editat per la Tele.cat i el 15mbcn.tv, ens trasllada també a tots aquests moments viscuts a les places. Podreu fer-vos amb el llibre i el DVD entrant a la web www.laciutatinvisible.com o www.setmanaridirecte.info. La Facultat d'Economia i Empresa cada any ha organitzat un fòrum d'empreses on convidava diverses empreses que vinguessin a la facultat, els hi ficava un stand per captar els millors alumnes i així treure un rendiment de la facultat. Llavors l'assemblea de la facultat s'hi ha oposat frontalment perquè és una intrusió directa de les empreses i ja ha protestat cada any davant d'aquest fòrum. Llavors, aquest any, per primer cop des del deganat, en vistes que hi havia aquesta dissonància envers aquest fòrum, s'ha donat l'oportunitat o s'ha volgut fer un fòrum per la gent que no hi estava d'acord en aquest, que tractés sobre el tercer sector. Llavors l'assemblea se'ns va presentar la possibilitat de participar-hi i vam dir que estaríem d'acord sempre i quan fos no només del tercer sector sinó també d'economia social. Llavors vam participar en aquest fòrum en l'apartat d'economia social organitzant xerrades amb l'objectiu que s'instaurés aquest format i quedés arrelat en una facultat on creiem que és molt necessari abordar aquests aspectes que s'obvien ja no només en l'acadèmia, sinó en la societat en general i que són necessaris per generar un canvi i una transformació social de debò. Pedagògicament, quin missatge li estem donant a la gent? Doncs que faci, si estàs en aquest sector, facis el que facis, mai passa res. Com deies, no? Vull dir, és igual, si guanyes està bé, quan guanyes reparteixes entre quatre i quan perds es socialitza la pèrdua. Bueno, doncs amb això s'han de posar mesures i tots plegats hem de lluitar de que una cosa és que el sistema financer és molt important per un país, no? S'ha de vigilar i no, d'acord, bueno, s'hauria de plantejar, no s'ha de deixar caure, però per a costa de qualsevol cosa és això, no? Que passem d'un extrem a l'altre. El passat 25 de novembre a les 5 de la tarda a plaça Pastrana va tenir lloc el quart espai de coordinació d'assemblees de barri. L'encarregada d'organitzar la trobada interbarris fou l'Assemblea del Carmel. Amb el lema de la Interbarris a l'Acció, les propostes provenents de les assemblees de barri es comparteixen en aquest espai i decideixen com portar-les a l'acció. Para que junto con esto se podría hacer ya difusión. I la violència per mantenir aquesta submissió. Sense qüestionar aquesta premissa, no abordarem la problemàtica de la violència des de l'estructura que el manté. Avortament lliure perquè som nosaltres les que decidim. Avortament anònim i sense targeta sanitària perquè les dones migrants i sense empadronament el puguem realitzar. Avortament gratuït i sense terminis perquè, si no és així, les dones sense recursos econòmics hauran d'avortar clandestinament i no volem més morts de dones. Us animem a participar a les concentracions que es fan cada 25 davant de l'Hospital de Sant Pau contra els ultracatòlics i a la propera manifestació a favor de l'avortament el dia 25 de gener. Per motiu del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, el passat dissabte 3 de desembre la Comissió de Diversitat Funcional BCN 15M va convocar una acció de denúncia a les 5 de la tarda a plaça Sant Jaume. La concentració tenia l'objectiu de clamar contra la desigualtat, ja que des d'aquest col·lectiu es manifesta que la discapacitat no és més que una etiqueta social i que aquesta no existeix. Per acabar van fer una performance i la lectura d'un manifest. Nosaltres protestem perquè creiem que el dia en què s'ha de celebrar és el dia 10 de desembre, que és el dia dels drets humans. El dia de la discapacitat està basat en les capacitats humanes i nosaltres creiem que l'indicador per dirigir-se o per referència a les persones amb diversitat funcional ha de ser la dignitat, és a dir, el mateix valor i la mateixa dignitat, els mateixos drets i les mateixes oportunitats a totes les persones, tinguin o no una diversitat funcional.
proper 14 de desembre, l'Audiència Nacional es trasllada a Catalunya. Tots els responsables que estan intentant criminalitzar el moviment 15M, abanderats pel sindicat feixista Manos Limpias i seguits pel jutge Eloi Velasco i la fiscal Teresa Sandoval, venen a prendre declaració als diputats del Parlament denunciants pels fets ocorreguts el passat 15 de juny. S'ha convocat a tornar a sortir al carrer els dies 13 i 14 sota el lema «Aturem l'audiència». I per poder tornar a deixar ben clara la solidaritat amb les represaliades i a tota la gent que està patint la repressió per portar a pràctica les seves idees. Aquest és un dels anuncis de la convocatòria. Je m'enlis à bouffer sa langue en buvant trop mon whisky. Quant à moi, peu dormi, vie débris, mais j'ai dû dormir dans la gouttière où j'ai eu un flash. En quatre couleurs. Hay el acto del Consejo de Administración, que son los que toman las decisiones económicas y de toda la organización de la empresa. Durante todos estos años, durante el Plan Hidrológico Nacional, se ha endeudado hasta ahora en unos 700 millones de euros. Como ciudadanos pues, y ciudadanas, pues bueno, las tarifas se incrementarán, se habla de un 20%, con lo cual repercutirá en todos los bolsillos de los consumidores y consumidoras y habrá algún tipo de exclusión social, porque quien no tenga dinero para pagar el agua, pues no tendrá agua. L'Ajuntament de Barcelona va fer entrar en un concurs un conjunt de projectes sota el nom Obrir 16 portes a Collserola. El teixit veïnal de Nou Barris, junt a entitats ecologistes i equips tècnics, denuncien aquesta reivindicació de baixar Collserola a la ciutat. S'ha seguit un màrqueting verd buit de contingut, oblidant la denominació de l'entorn com a parc natural. L'Ajuntament de Barcelona va obrir un concurs tècnic per obrir 16 portes que uneixin el parc de Collserola amb la ciutat, sense comptar amb l'aprovació del teixit veïnal que envolta el parc. A les portes es parla de posar-hi un pàrquing, es parla d'alguns vials, es parla d'acabar i asfaltar la carretera de les Aigües, es parla de posar un telefèric entre la plaça de Llucmajor, entre el passeig de Vall d'Aura i la Carena, a la zona de Canyelles, que no hi viu absolutament ningú. Per tant, és una idea purament turística, no té un altre sentit. I tot això s'esbossa o es suggereix en les bases del projecte. Des de Nou Barris, on estarien ubicades 5 de les en principi 16 portes, s'han presentat dos projectes al concurs per intentar reparar la destrossa que l'Ajuntament provocaria socioecològicament parlant al parc. L'Enric Duran és un activista que ara s'enfronta a judicis per estafes a entitats financeres, estafes fetes a consciència revelades per ell mateix. Enric Duran explica que volia demostrar les debilitats dels sistemes financers. A la seva web, enricduran.cat, ens explica pas a pas els processos judicials i la seva opinió al respecte. Enric crida a la insubmissió bancària, al dret de rebel·lió i a la desobediència civil massiva.
La tele ha pogut parlar personalment amb ell. Soc l'Enric Duran i entre el 2005 i el 2008 vaig expropiar 492.000 euros a 39 entitats bancàries mitjançant 68 operacions de crèdits que vaig demanar amb intenció de finançar projectes alternatius al capitalisme, dels moviments socials i denunciar el sistema financer i el sistema capitalista. El 17 de setembre del 2008 vaig fer pública aquesta acció mitjançant una publicació que va ser la publicació Crisis, que va sortir amb 200.000 exemplars i ja en aquella publicació vaig avisar que se'm podia acusar d'estafa i d'insolvència punible, i ara mateix, al cap de 3 anys, ha transcendit que la Fiscalia de l'Estat en demana 8 anys de presó per aquesta circumstància. L'Enric no ha fugit de l'acció de justícia. La intervenció d'Enric Duran amb aquests fets és inqüestionable i l'ha reconegut i està totalment documentat. El que no està tan clar és que això sigui delit. Ara mateix no se sap encara dates del meu judici, i en tot cas a mi el que m'interessa més que buscar un suport és que tothom que pugui participi de l'acció, que puguem extendre la desobediència, que puguem extendre l'autogestió, que puguem extendre les alternatives al capitalisme, i penso que és això el que pot ajudar realment, que cadascú es comprometi en la mida del que pugui. En relació a aquesta estratègia d'acció i de resposta a la repressió que pugui haver, podeu trobar més informació en el comunicat que vaig redactar fa uns dies i que podeu trobar a la web enricduran.cat. Que va editar una publicació que es diu Crisi, que és aquesta que veiem aquí. Avui ens hem concentrat davant de la Comissaria d'Esports per donar el nostre suport a l'Enric Duran. Que hi hagi l'alliberament d'Enric Duran. És el cas de l'Enric Duran, d'una persona que alguns al principi les comparaven amb un Robin Hood català i que ara és a Cambrils, ara mateix és a la presó. No hi ha mateix que sigui com una heroïcitat que hagi estafado a los bancos. Robar a un ladrón 100 años de perdón. El passat 22 de juny, 12 activistes en defensa dels animals van ser detinguts i acusats de ser ecoterroristes, és a dir, ecologistes radicals. Es diu que els activistes, integrants d'Equanimal i d'Igualtat Animal, han protagonitzat alliberaments massius d'animals en granges i fins i tot han provocat incendis en aquestes. Per què es criminalitza el moviment per això? Parlem amb Eneco, d'Igualtat Animal. El 2 de junio tuvo lugar por primera vez en el Estado español la primera redada contra el movimiento de derechos animales. En esta redada estamos imputados 12 activistas, las casas de 11 personas fueron registradas por la Guardia Civil y fuimos llevados a dependencias judiciales de Santiago de Compostela. Un activista se encontraba fuera de su casa y se entregó a la policía días después porque se encontraba en busca y captura. Bueno, este ataque forma parte de una agenda represiva internacional que sigue la misma lógica y no es más que un montaje tanto jurídico como policial que ha sido vendido a través de los medios de comunicación para frenar el movimiento por los derechos animales e intentar acabar con él. Tres activistas acabamos en la cárcel, en una prisión en Teixeiro, en Galicia, y estuvimos 19 días hasta que finalmente el auto del juez que ordenó la prisión preventiva, tenía una serie de irregularidades. Entramos en libertad provisional con cargos, el sumario está bajo secreto, lo cual imposibilita nuestra defensa y lo cual imposibilita saber también qué es exactamente lo que supuestamente tienen de nosotros. Pero bueno, en ese sentido estamos tranquilos porque lo que hemos hecho, nosotros somos dos organizaciones que realizamos activismo de lo que históricamente ya se conoce como desobediencia civil y acciones directas no violentas. Todo lo que hacemos está colgado en nuestras webs, está colgado en la red, cualquiera puede verlo y no ocultamos nada de lo que hacemos y los hechos de los que se nos imputan
que parten de una liberaciones masivas de bisones que hubo el año 2007 y 2009 en Galicia. Son hechos con los que nosotros no tenemos relación alguna. Nosotros con lo que tenemos relación es con esas granjas de bisones, porque sí que las hemos investigado y sí que eso está público en internet. Y bueno, es un poco, esto viene a ser un montaje como otros tantos que sufren otros movimientos sociales, porque creo que hemos empezado a hacer daño a las industrias de explotación animal. Nuestro trabajo consiste en concienciar a la sociedad, y cuando la sociedad se conciencia, deja de consumir esos productos y afecta a la demanda, y al final afectar a la demanda lo que ocasiona precisamente es una pérdida, ¿no?, económica a esas empresas que se lucran con el sufrimiento y con la muerte de estos animales, y lógicamente pues estos dueños no quieren permitirlo. Nos acusa de, principalmente el eje, digamos, de toda la investigación, gira en torno a unas liberaciones masivas que hubo de bisones en los años 2007 y 2009 en Galicia, con las que nosotros no tenemos relación alguna, y de ahí parte toda la investigación. Entonces, se nos acusa en ese sentido de sabotajes a esos lugares, de delitos contra la flora y la fauna por haber soltado a esos animales y liberado, y por también sabotajes económicos valorados creo que en 2 millones de euros. También la Guardia Civil nos ha acusado de artefactos explosivos y cosas del estilo, amenazas, agresiones. Bueno, una cosa es lo que venía en el auto, ¿no?, y otra cosa es ya luego lo que venía en el informe de la Guardia Civil y también lo que los medios, etcétera, han vendido un poco a la sociedad. Se apresuró 2 días después en el ABC a decir que, bueno, dijo que el nombre de ecoterroristas tiene que ver con nosotros, porque nosotros ocasionamos terror, cuando precisamente lo que hacemos es lo contrario, es decir, nosotros sacamos a la luz el terror que ocurre y que padecen los animales en las granjas u otros centros de explotación animal. L'últim cap de setmana de novembre va tenir lloc la cinquena mostra de cinema indígena de Barcelona. No és perquè a Barcelona quedin masses indígenes, que per sort encara en resten, sinó que des de les comunitats indígenes se segueix reclamant i treballant una comunicació des de dins. La tele va poder reunir-se amb alguns dels connectius que encara en formen part, i esperem properament oferir-vos alguns documentals d'aquesta mostra. Contaminación, queremos que nuestros hijos disfruten la naturaleza como ha sido siempre. ¡Viva la revolución indígena! Y a trabajar y a hacer una asamblea permanente en cada una de las comunidades. La provincia de Morona, Santiago, queremos que sea una provincia ecológica sin contaminación. No es simplemente palabra. Hasta nuestro cuerpo no quiere la explotación petrolera a la contaminación minera. Este es el verdadero posición que el pueblo Shuar mantiene y mantendrá hasta las últimas consecuencias. Aquest és un dels documentals que es van projectar en la cinquena mostra de cinema indígena de Barcelona. L'objectiu d'aquesta és apropar al públic els processos comunicatius, difondre els valors, les problemàtiques i les formes de vida dels pobles indígenes i latinoamericans des de la seva pròpia veu i visió. Els processos de globalització que han viscut totes les societats en les darreres dècades han afectat de forma especial a les cultures minoritàries. Els mitjans de comunicació juguen un paper important en aquests processos, doncs constitueixen una eina essencial tant pel manteniment de les estructures dominants com per la transformació dels models establerts. L'organització convidada d'enguany va ser la coordinadora latinoamericana de cine i comunicació de los pueblos indígenas, CLAPPI, que entre d'altres tasques promou els processos de comunicació assumits pels pobles indígenes. Para CLAPPI, la organización que represento, que ya tiene bastante tiempo, ¿no? Es una organización, la coordinadora latinoamericana de cine y comunicación de los pueblos indígenas ya tiene más de 20 años, 25, ¿no? Surge justamente con el propósito de visibilizar, de poder usar el video y el cine como una herramienta política que permita mostrar y dar cuenta de lo que está ocurriendo de una manera distinta. Lo que somos nosotros es una suma de los esfuerzos y los colectivos
de los pueblos indígenas y quienes somos solidarios o estamos al servicio, digamos, de esa comunicación y de ese proceso, que es un proceso político de empoderamiento y de transformación social. Cualquiera de nosotros estamos dispuestos a dar la vida por defender nuestros derechos, por reclamar una vida digna, porque no estamos enseñados a callar, que nosotros somos luchadores de pensamiento, de palabra, de respeto, de dignidad. Passem a l'última secció del programa, l'observador de la informació. Hola, benvinguts a l'observador de la informació. Anem a veure la foto de la quinzena. Aquesta és la cara que se li va quedar a Xavier Trias quan va veure que la veïna del barri de la Prosperitat de Barcelona, Maria Ruiz Martos, no acceptava el premi a la medalla d'honor que li havia otorgat el Consistori de Barcelona en protesta a les retallades actuals. Anem a veure un petit vídeo que recull aquest gran moment i ara el comentem. Maria Ruiz Martos, distingida pel seu compromís social des del moviment veïnal a Nou Barris, no ha volgut acceptar la medalla. Agradezco enormemente a todo el que me ha propuesto por esta medalla tan importante, pero personalmente no la puedo aceptar de un gobierno que nos está recortando por lo que yo he luchado y lucharé. Bé, aquí la senyora Maruja ens dona una lliçó de principis a tots. Després de 50 anys de lluita, les diferents entitats del districte de Nou Barris i altres moviments socials, en reconeixement al seu treball en defensa dels drets veïnals, de la sanitat i l'educació, van decidir proposar-la amb ella per rebre aquest premi. Ella, en canvi, va pensar que potser això no era el més idoni després que l'havia de rebre d'aquells que estaven aplicant les retallades per les quals portava lluitant tant temps. Va agrair-li a tots els veïns que havien arribat aquest reconeixement i se'n va anar amb la família que l'havia acompanyat amb el cap ben alt. Ella també va escriure un comunicat que explicava d'on venia aquest refús d'aquest premi, no? I acabava amb una frase molt bona que el que deia és: "Alguien dijo una vez que el mejor premio o reconocimiento que una persona podía tener era el de su propia conciencia". Bé, canviem ara de tema i anem a passar un vídeo amb un to d'humor i ara en parlem. Hablemos uno a uno, ¿vale? A ver. Yo exigiría que Telefónica no reduzca el 20% de su plantilla en los próximos 3 años. Es que es una vergüenza. Era una empresa pública. Yo no sé si te van a hacer caso. ¿Por qué van a echar tanta gente si tienen récord de beneficios? Pero mujer, ¿cómo crees que se hacen los beneficios? Yo lo que exigiría es que devuelvan la pasta que tienen en los paraísos fiscales. Y eso sí que lo van a hacer. ¿Y si les pedimos que retiren el anuncio del 15M que han hecho? ¿Qué anuncio? No va a tocar. Hombre, por pedir. Venga, votos a favor. La gente ha hablado y esto es lo que ha dicho de Movistar. Récord de beneficios, récord de despidos, récord de calidad, la conexión más lenta y cara de Europa. Porque políticos cumplan sus deberes y rebajen sus sueldos, que sufren al pueblo demasiada corrupción y cada día en este pueblo estamos hasta los huevos, hasta los ovarios, no generan nuevo empleo y joden nuestros salarios, lo llaman democracia y es todo lo contrario, que no se calle el pueblo, que no se calle el barrio. És paradoxal, si més no, que una empresa com Telefònica, que aplica ERES a 6.500 treballadors i ajuda al patrocini d'un 1 milió d'euros de la polèmica pista de gel de Barcelona, utilitzi el model assembleari del 15M per realitzar un anunci. No? És cert que ni les assemblees ni la forma de dinamitzar-les neixen amb aquest moviment, però sí que ara mateix, en el moment actual en el que estem, veure una assemblea amb la gent que aixequi les mans o un grup tan heterogènic parlant sobre com fer les coses amb més barates, fer-ho d'una manera, amb menys costoses, és una cosa que ràpidament la relacionem amb aquest moviment. És a dir, que aquesta gent, els seus creatius, podríem dir que s'hi van quedar força descansats. Fins aquí l'observador de la informació. Esperem veure'ns la pròxima quinzena i que us hagi agradat. Fins aviat. Moltíssimes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres. Podeu seguir-nos a Contrainfos tant a Twitter com a Facebook i a part ara us sortiran diferents fonts per aquí per sota la pantalla on podeu seguir Contrainformar-nos. Moltíssimes gràcies. Que vagi tot molt bé. Fins aviat.